Bon dia, amics. Avui aquí us presentarà la seva conferència, la xocolata. La xocolata. Ara explicaré el que us... Cares, el cacau, història, fabricació, varietats, propietats i, per finalitzar, curiositats. Introducció. He triat aquest tema, ja que jo m'agrada molt la xocolata i sé que la majoria de vosaltres també. Per aquest motiu, us explicaré coses interessants sobre aquest aliment. Què és? La xocolata és l'aliment fet de cacau i sucre, per la seva textura i la seva el seu sabor. L'origen de la paraula xocolata sembla que ve de la llengua maia, xocolà, que significa beguda calenta. Aquí podem veure el gra de cacau i la xocolata calenta. El cacau. El diploma cacau, o cacautero, és el nom de l'arbre de cacau. És una planta originària de la zona de Amazones. Necessita humitat i calor. És de fulla perenne, és a dir, que no es cau mai, i sempre es troba en floració. Creix entre 5 i 10 metres d'alçada. El fruit, també dit mazorca o maraca, té forma de carabassó, taronja i vermell. Passa uns 450 grams, neix 15 a 30 centímetres. Està format per una escorça gruixuda i a la polpa és allà on es troben els grans. Hi ha uns 40 grams per maraca, que fins que no estan torrats són de color blanc. Fabricació. Quan els grans estan preparats, els envien a fàbrica de xocolata. I allà els examinen i els classifiquen. Després, els tornen uns minuts, entre 110 i 120 graus, per eliminar l'humitat i l'acidesa. Aquí podem veure com classifiquen els grans i aquí com els tornen. Quan els grans s'han refredat, els trituren i els remenen entre les 8 i 72 hores. Com més els remenin, més aspre serà la xocolata. Ara ja tenim la pasta de cacau preparada, que s'acalenta a 100 graus. Es filtra en grans dots. Finalment, ja tenim l'ingredient clau per fer la xocolata. Història. La xocolata es va originar al Mèxic, probablement al 1500 antes de Crist. Els olmeques, nadius del Golf de Mèxic, consumien el cacau. Els olmeques eren una espècie antiga de Mèxic. Al segle III, la beguda de la xocolata era consumida per la classe alta dels maies, amb fins a nominar. Sos són uns maies que eren una tribu antigua de Mèxic. Els asteques, al segle XI, al segle XVI, a més de consumir la xocolata com a beguda freda, utilitzaven el cacau per associar-lo amb la deessa de la xocolata. Cristòfor Colom, al segle XV, va portar alguns grans de cacau als reis catòlics, però ningú va saber què fer amb ells, van ser oblidats. Passat un temps, els espanyols van conèixer el fruit i de la beguda que fabricaven els asteques amb ells. Van quedar sorpresos per la seva textura i la seva fàcil preparació. S'atribueix als monjos de Cuxaca que tenen la iniciativa de crear el cacau com una beguda dolça. Al segle XIX, en Henry Nestlé i en Rudolf Rind van desenvolupar un altre procés de la xocolata, amb la fina textura que coneixem avui en dia. Aquí podem veure la barra de Nestlé i la de Rind. Varietat. Xocolata negra. També es diu fondant. Només té sucre i cacau. La proporció com a mínim de xocolata és del 50%. Xocolata amb llet. És la més coneguda. És una mescla de cacau, aproximadament un 40%, a la que se li afegeix sucres i llet en pols o condensada. Xocolata blanca. Realment no és xocolata, perquè no té pasta de cacau, que només té mantega de cacau. No té gust gens amarg. Thank you.
fratele cu vărsul. E ciocolată neagră o ambie. Am més mantega que s'utilitza per fondre o cobrir els pisos dolç o dolç. Xocolata desfeta. La xocolata negra, el que li s'afegeix, és pesant, maicena, per exemple, que, perquè quan es fongui quedi més espès. I per últim, la xocolata farcida. Aquest xocolata a la que se li afegeix coses de dins, com a licors, galetes, fruita, etc. Composició i propietat. La xocolata és una gran font d'hidrats de carboni i greix. Per aquest motiu, té moltes calories i s'ha de prendre amb mesura. La vitamina A i l'àcid fòlic, també conegut com a vitamina B9, són les més abundants. Cal destacar el poder i l'antioxidant i excitant que la té una mica. Curiositat. Els animals domèstics no tindrien que menjar cacau, ja que la teobromina es pot arribar a matar. Quan volem agrair visitar algú, és tradició regalar bombons. Hi ha molts de llibres i pel·lícules inspirades en la xocolata, com fa Charlie i la fàbrica de xocolata. És molt guai, us la recomano. Ara us ensenyaré un vídeo que és com degustar una xocolata. Es degustar un alimento o bebida para reconocer todas sus propiedades, siendo consciente de todo lo que lo compone. Para catar chocolate, apelamos a los sentidos y comenzamos por la parte visual, donde debemos notar que el chocolate esté en buenas condiciones, que esté liso y brillante, tonos marrones y rojizos. Al partirlo, el chocolate debe producir snap, que es ese sonido de golpe seco que se da al quebrarlo cuando el chocolate es de calidad y tiene una consistencia firme y sin aire. Todo esto se da durante el proceso de fabricación, donde cada paso es esencial para obtener el mejor chocolate. El olor es uno de los factores determinantes en la cata de chocolate, debido a que el chocolate puro, no a esencias o adiciones. Este paso es uno de los más importantes, pues el aroma nos prepara para percibir todos los sabores. Para degustarlo, ponemos el chocolate sobre la lengua y dejamos que llegue a la temperatura del cuerpo. Podemos morder algunos trozos y estos empezarán a derretirse. Lo presionamos contra el paladar, donde deberá fundirse de manera natural. Mientras se derrite, nos concentramos en la textura, la suavidad, los olores y sabores que podemos percibir. Ahora estamos disfrutando el chocolate de una manera consciente. La próxima vez que quieras un chocolate, ten en cuenta estas recomendaciones para que percibas todas las propiedades de uno de los productos más deliciosos y apetecidos por todos.